Bon dia i primer de tot dir-vos a totes i a tots que gràcies per connectar-vos a aquesta videoconferència, que és una mica estrany no tenir-vos davant per poder mirar i veure'ns plegats, no? I plegades, i que bueno, ens hem d'adaptar a una situació realment excepcional per poder compartir amb vosaltres el que hi és, els actes que tenim preparats, també amb criteri excepcional, per commemorar aquest 1 de maig, que jo crec que és més necessari que mai, per al que després explicarem tant el Camil com jo. Jo us dono aquesta benvinguda i li passaré la paraula al Camil i després ja, quan ell acabi, seguiré jo i passarem el torn de preguntes. Així que amb el Camil us deixo. Bé, bon dia a tothom, també. Com us deia tant el Javier com l'Emili, doncs esperem que totes i tots estigueu bé i els vostres familiars també i, per tant, un primer missatge per a tota aquella gent que en aquests moments doncs, està patint el coronavirus, doncs, que esperem que es pugui recuperar amb la major rapidesa possible i també doncs, totes aquelles persones que hagin pogut perdre doncs, alguna persona estimada, doncs, també fer arribar la nostra abraçada i els nostres ànims. Aquest 1 de maig, com sabeu, és diferent des del punt de vista de presència als carrers, perquè evidentment no hi haurà manifestacions. Però aquest 1 de maig, la reivindicació sindical és tan present com la resta dels anys. Des del 1890, que es va celebrar el primer de maig a Catalunya, sempre hi ha hagut 1 de maig, siguin d'una manera o una altra, segurament alguns anys prohibits, d'altres no, d'altres amb més o menys gent, però la reivindicació dels drets dels treballadors de les organitzacions sindicals sempre hi han estat i, per tant, aquest any també les reivindicacions, evidentment, les farem via tots els mitjans que puguem, telemàtics, de xarxes, per tant, màxima difusió als missatges. Missatges que han de ser molt clars i que fins i tot aquest 1 de maig tindran molta vigència. Sota el lema Salut i Treball i Justícia Social, la prioritat és la vida, és com centrarem les nostres reivindicacions. Perquè en aquests moments està clar, com sempre, però més ara, que la salut i el treball és el que hem de vetllar aquests dies. Que els centres de treball en el conjunt de la societat hi hagin les condicions de salut perquè no hi hagin nous contagis i que en els centres de treball es puguin mantenir els llocs de treball. Per tant, aquest objectiu de salut i treball en un marc de justícia social en el qual ningú es pot quedar fora, la sortida d'aquesta crisi econòmica i sanitària no pot ser una sortida cap a la pobresa d'algunes persones que han pogut perdre la feina o que la puguin perdre en les properes setmanes o mesos. Per tant, salut, treball i justícia social són els principis. Però segurament aquest 1 de maig no hauria d'haver estat aquest l'eslògan o el missatge. Aquest 1 de maig tindríem que estar celebrant pels carrers de Barcelona, de moltes poblacions de Catalunya i del conjunt de l'Estat, la derogació parcial de la reforma laboral, especialment en els aspectes de prioritat aplicativa del conveni d'empresa, d'ultraactivitat i alguna altra memòria. Sabem que la situació és excepcional i que això no serà, però també un missatge molt clar als nostres governs. No oblidem que aquests aspectes i d'altres s'han de derogar. I, per tant, no podrem celebrar un dels primers èxits. Podem celebrar que sí que hem aturat, que estan de baixa et puguin acomiadar. Podem celebrar que hem aconseguit el salari mínim de 950 euros, però encara no podem celebrar altres aspectes lesius de les reformes laborals. Però no pararem, perquè també sabem que la sortida a aquesta crisi sanitària i econòmica no es pot fer sota les bases de les reformes laborals i de les polítiques de retallades. La sortida a la crisi n'hem de prendre de l'anterior crisi, que en els termes de reactivació econòmica sabem com s'ha d'anar, no es pot reactivar l'economia retallant pressupostos públics i retallant drets dels treballadors. Per tant, és un missatge també molt clar als governs que ara volen iniciar processos de diàleg i negociació.
tot el diàleg, tota la negociació possible, però, evidentment, des de canviar les bases. Les bases sòlides, i solidesa és estabilitat al mercat de treball, solidesa és ajudar aquella gent que menys té, solidesa és salut i invertir molt més en salut del que s'ha invertit. Estem fent front a una crisi sanitària amb una sanitat retallada. Recordeu que s'ha aprovat els pressupostos de la Generalitat i en algunes declaracions anteriors ja ho havia dit i ho torno a repetir. S'han aprovat els pressupostos de la Generalitat que ens deien que és el primer any que no retallaven des del 2010. Sí, és cert, però també és cert que han passat 10 anys, que no hem recuperat les retallades en sanitat, en educació i en els treballadors i treballadors públics en els seus salaris. Per tant, hem perdut 10 anys de desinversió en condicions de treball i en inversió pública, que això també s'ha de recuperar. I així anirem afegint tota la protecció necessària. Les persones treballadores, siguin el règim general, siguin el règim d'autònoms. I totes aquelles polítiques necessàries, perquè el nostre objectiu principal en aquests moments és salvar vides i salvar llocs de treball. Per tant, animar la gent a mobilitzar-se en les diverses accions que anirem situant mitjançant les xarxes socials, mitjançant tots els mitjans que siguin a l'abast, i a hores d'ara també ja us podem dir que el propi 1 de maig les dues organitzacions farem una intervenció pública que serà retransmesa per la televisió pública de Catalunya, TV3, a les 11 del matí, i que ho farem a l'Hospital del Mar. Per fer un reconeixement no només al personal de la sanitat i de la neteja i de la seguretat que estan a dintre els hospitals, sinó a totes aquelles persones que han estat donant la vida per la nostra vida durant aquestes setmanes. Per tant, també aquelles persones que ens han vengut el menjar perquè poguéssim menjar a casa, aquells transports essencials que ens han portat coses a casa perquè ho necessitàvem, a totes aquelles indústries que han treballat perquè tinguéssim els productes alimentaris i sanitaris a casa. Evidentment, a tot el personal sanitari, a tot el personal de forces i cossos de seguretat, de protecció civil, d'ambulàncies, a tota aquesta gent volem fer aquest acte simbòlic i les nostres intervencions perquè no volem deixar de parlar mai el 1 de maig davant de l'Hospital del Mar a les 11 en directe per la televisió pública de Catalunya. Al mateix temps, suposo que el Javier ara també ens explicarà més activitats que anirem situant al voltant d'aquest 1 de maig, però per tant, un missatge molt clar: salut, treball, justícia social, la nostra prioritat és la vida. Endavant, Javier. Bé, bueno, nosaltres des de Comissions Obreres també fem una crida a la participació excepcional d'aquest 1 de maig. No? I el primer que volem traslladar és un record de totes les persones que han perdut la vida amb aquesta pandèmia, a tots els seus familiars i les seves amistats, no? Que són la pitjor factura que s'ha portat aquesta crisi sanitària. I un desig a totes aquelles persones que estan encara lluitant per superar la malaltia, i molts ànims, no, des de la nostra organització, perquè estem ben segurs que tindran totes les condicions per poder superar-la de la millor manera possible i el més aviat possible. Com deia, afrontem aquest 1 de maig d'una manera excepcional, no? L'afrontem aturades i confinades. I l'afrontem aturades i confinades per una pandèmia que no té precedents a les nostres generacions. És una crisi sanitària que també ha esdevingut en una crisi econòmica i social sense precedents. Una crisi global i d'afectació general. Però el que sigui d'afectació general no significa que sigui sense distincions, perquè les n'hi ha. Perquè malgrat la situació i sobretot gràcies a les desigualtats i les retallades que s'han produït durant els darrers anys de l'anterior crisi econòmica, s'està plantejant una afectació diferent en funció de la capacitat d'ingressos que tenen les persones. Perquè no emmalenteixen el mateix les persones pobres que els rics. Perquè no passen el confinament de la mateixa manera les persones pobres que els rics. Perquè ja veníem plantejant des de fa molt de temps, des del sindicalisme confederal, veníem plantejant que les retallades, les desigualtats i la pobresa matava. I és molt injust
viure i veure el que estem vivint en aquests dies amb aquesta situació. Hi ha milers d'afectats en aquest sentit i afectades, i per això nosaltres volem fer aquest record i aquest homenatge també amb aquest 1 de maig. La crisi sanitària, com deia, ha aturat tot, o gairebé tot, en l'àmbit econòmic i social. Però el que no ha aturat ha estat gràcies al treball, al valor del treball, al que li han posat els treballadors i les treballadores que no han dubtat en ningú moment en posar-se al peu del canó per poder donar resposta de les necessitats que teníem com a societat. Primer, evidentment, posant-se davant de la seguretat i la prevenció per salvar les vides de la gent i després per poder proveir dels béns necessaris i essencials per poder sobreviure al confinament, de la protecció que han de tenir les persones per no ser contagiades per aquesta crisi, per aquest virus. Per tant, el primer que toca és dir que aquest 1 de maig és un homenatge. Un homenatge per a totes aquestes persones que estan en la zona zero d'aquest desastre, les que estan salvant les vides, les que treballen als hospitals, als centres sanitaris, a les residències de la gent gran, als pisos tutelats, a l'atenció a domicili, les treballadores de la llar, treballadors i treballadores dels serveis públics que estan salvant vides. Sí, estan salvant vides, les nostres vides. També un reconeixement a totes aquelles persones que se la juguen per proveir-nos dels béns bàsics per sobreviure al conjunt de la societat. Treballadores de la distribució alimentària, del camp, del transport, de la seguretat, del subministrament energètic, de la neteja, de l'educació, dels serveis bancaris, de la investigació científica, de l'assessorament a les persones. Un homenatge també per tots ells i totes elles. Com deia, ara el que toca és no oblidant-se del valor fonamental que té aquest factor del treball, del valor fonamental que tenen els treballadors i les treballadores d'activitats essencials per mantenir el mínim a la vida de la gent. Per això, darrere de cada aplaudiment quan sortim a les 8 de la tarda per poder retre l'homenatge a tots aquests treballadors i treballadores, hem d'incorporar una reivindicació de poder incorporar la dignitat del treball, de dignificar aquestes eines, aquestes capacitats i sectors d'activitat que són moltes vegades ells els més precaritzats, però sobretot elles les més precaritzades perquè són sectors feminitzats que estan pagant la factura de molts anys d'una mala entesa de prioritats que hem de tenir amb el món pel treball. Per tant, retre l'homenatge també a totes aquelles persones sindicalistes, milers, que s'han posat darrere d'aquest problema per intentar pal·liar l'impacte que s'estava produint en el món econòmic i en el món laboral. Un homenatge a persones que no han dubtat en posar-se darrere de negociació de milers d'expedients de regulació d'ocupació, que han estat darrere de milers de protocols de seguretat per intentar reactivar amb totes les condicions de prevenció per evitar els contagis i els riscos laborals arreu de les empreses de Catalunya. A totes aquestes persones sindicalistes, homes i dones, valentes, que s'han posat sense dubtar-ho ni cap moment per intentar pal·liar els efectes que la crisi està produint en aquest sentit. També és un 1 de maig per posar en valor la funció sindical, la funció de capacitat d'interpel·lar els governs, de negociar, de proposar, perquè, per exemple, l'impacte pitjor que està tenint aquesta crisi en la vessant econòmica i laboral és la pèrdua de milers, i milers de llocs de treball, que si no fos per la capacitat d'intervenció del sindicalisme confederal i majoritari d'aquest país, portant-los a la suspensió dels contractes per evitar que es quedin sense capacitat de tornar a reincorporar-se a les seves empreses, ha estat la millor manera de contenir el primer impacte d'aquesta crisi. Per això és el moment també de posar en valor a la funció sindical, perquè ho tenim molt clar. El sindicalisme internacional crida a la solidaritat que avui tothom se sensibilitza amb ella. El sindicalisme internacional té una prioritat absoluta i és garantir la salut de les persones, però també amb l'equilibri necessari per garantir l'ocupació i els ingressos suficients per la vida de la gent. S'han de capacitat de mantenir la salut, però també de menjar cada dia. I ara hem de treballar. Hem de treballar cap a una sortida d'aquesta crisi, però una sortida que no pot ser inòcua. No podem caure una altra vegada en els mateixos errors que hem caigut en anteriors ocasions. Ara hem de ser capaços de canviar de manera radical un model que s'ha mostrat injust, inútil i fins i tot cruel. Cruel a les persones que, evidentment, més pateixen la situació de desigualtat i pobresa. Tothom sembla que s'estén sensibilitzant. Ens sensibilitzem amb el públic, amb el valor dels serveis públics, amb el bé comú,
amb la necessitat de dignificar els treballs essencials, a la necessitat de reforçar el sistema sanitari, de reformular l'atenció a la gent gran, una de les pitjors conseqüències que està produint aquesta crisi, fruit d'un model de gestió externalitzant l'atenció i les cures de les persones com si no fos el primer fonamental que hauríem de garantir com a societat. Ens hem de fer un replantejament molt clar i profund de quina ha de ser la sortida d'aquesta crisi, la gestió de l'atenció a les persones grans, als nostres grans que s'han deixat tant a la seva vida. Hem de també estar sensibilitzats per tenir un model econòmic diferent, on la reindustrialització del país sigui una realitat per no dependre dels subministraments exteriors, dels béns primers que s'han demostrat fracassat quan s'ha trencat la cadena de subministrament. Perquè aquesta afectació és global i ha desproveït de les condicions que ens hem externalitzat durant molts anys per fruit de les polítiques econòmiques. Però, clar, tot aquests canvis, aquesta sensibilització, no està escrit que es facin de manera automàtica. S'han de liderar. I aquí el que proposem des del sindicalisme confederal és liderar-los en conjunt de la societat civil, teixint aliances, grans aliances de la societat civil, com mostra la voluntat del manifest que ara fa unes setmanes van aprovar i que ja portem més de 100 entitats socials de Catalunya que han signat el compromís de treballar cap a un canvi de model a la sortida d'aquesta crisi. Perquè sí, hem de plantejar un pla per a la reconstrucció d'aquest país, un pla per a la sortida de la crisi sanitària, un pla per a la sortida de la crisi econòmica i social. Primer, superant la crisi. El primer que hem de garantir és la protecció a les persones i el manteniment de les empreses. I per això fa falta, és imprescindible, una forta palanca econòmica per garantir la injecció necessària per als estats i les administracions públiques, que són les que estan mantenint la injecció de la despesa pública per intentar protegir les persones i garantir la liquiditat de les empreses. Insuficient, però en la línia d'intentar reforçar aquest sentit i aquest espai. Per això també hem d'interpel·lar la Unió Europea, perquè aquesta palanca econòmica només podrà venir de la solidaritat i del compromís compartit del conjunt dels estats membres de la Unió Europea. Aquesta crisi és d'oferta i és de demanda. Aquesta crisi és sanitària, no és econòmica. Aquesta crisi l'hem de superar protegint a les persones i mantenint a les empreses. L'ocupació i la salut és el primer que hem de tenir en compte per superar-la. Després, hem de treballar en l'establiment de les línies de reactivació econòmica dels diferents sectors econòmics. I per això és cabdal un element fonamental, que és el valor de la concertació i el diàleg social. Només les parts interpel·lades, participant de manera directa, treballadors, treballadores, empreses i administracions públiques, serem capaços d'atenir de la millor manera possible la capacitat de reactivar els diferents sectors que es veuen afectats per un canvi social de la convivència en el nostre país. És fonamental teixir aquesta capacitat de concertació i enfortir el diàleg social. Per això és importantíssim el que ha fet el Parlament de Catalunya aquesta setmana, que és aprovar la Llei de Participació Institucional i el Consell del Diàleg Social, que des de les dues organitzacions sindicals ja hem demanat que s'engegui de manera immediata per fer front al repte importantíssim del que més aviat que tard posem en marxa l'economia garantint la salut i la seguretat de les persones. I per últim, hem de definir un canvi de model estratègic, en canvis estratègics, que nosaltres el plantegem de manera molt clara en alguns punts. Reforçar els serveis públics i la protecció social, cabdal per poder superar la crisi com s'ha demostrat en aquest moment. Reformar les polítiques fiscals d'aquest país per proveir de recursos suficients a les administracions per poder fer front a l'augment necessari de la despesa social. Un reforç, com deia, del paper del diàleg social i la concertació per poder construir aquests canvis amb el màxim consens social i de la ciutadania. Acabar amb la precarietat, derogant les reformes laborals que s'han demostrat cruels també amb la gestió i l'afectació d'aquesta crisi. I també dignificant els treballs essencials, els més feminitzats i especialment els treballs de cura a les persones que són el que estan mantenint la societat en aquest moment. Hem de ser capaços de canviar el model productiu, com deia, reindustrialitzant el país, desenvolupant l'economia circular, perquè no ens oblidem, la propera gran crisi que podem fer front com a humanitat és la crisi mediambiental, que hem de començar a actuar des de ja i també des de la sortida de la reactivació econòmica de la crisi sanitària. Ho hem de fer amb una veritable transició justa, social, econòmica i mediambiental. Per això, en aquest primer de maig
excepcional, volem compartir totes aquestes reivindicacions, però fer-ho en un format diferent. El que a mi li dèiem, el 1 de maig farem una intervenció per poder traslladar al conjunt de la ciutadania de Catalunya mitjançant els mitjans públics de comunicació davant del que jo crec que és el símbol més important d'aquesta crisi, que és la lluita i el compromís de totes les persones que estan garantint la vida i lluitant per mantenir la vida de la majoria de ciutadans i ciutadanes, als hospitals. També farem una manifestació virtual a les 2:15 per poder convidar a tota la ciutadania a que faci la seva reivindicació penjant-la a les xarxes socials, especialment al Twitter, però també a la resta de xarxes socials, perquè hem de ser capaços de fer visible aquestes reivindicacions posant en valor a la funció del treball. I després, per la tarda, tindrem a partir de les 6 de la tarda un concert a nivell estatal de caràcter virtual, evidentment, per les diferents xarxes socials, per poder acabar la jornada del 1 de maig amb els aplaudiments a les balconades, posant aquell dia no només el factor de tots aquells i aquelles que són capaces de preservar per la nostra salut i el seu compromís, sinó per posar en valor la funció del paper del treball, que s'ha demostrat cabdal per poder sostenir aquesta ciutadania. Per això, com diu el lema d'aquest 1 de maig, treball, salut i justícia social, perquè el primer de tot, la nostra prioritat, és la vida. Gràcies i ara estem oberts a les preguntes, Emili. Moltes gràcies, Camil, Javier. De moment, és el moment de que en el xat aneu demanant les paraules o les preguntes o aquelles apreciacions que considereu oportunes. De moment, tenim la paraula demanada per Tomeu Ferrer, del Diari del Treball. Hola. Hola, bona tarda. Només una cosa a qualsevol dels dos o als dos. Heu parlat així una miqueta de passada de la feina que heu fet els dos sindicats, en aquest cas, per intentar aminorar el cop econòmic per als treballadors de la crisi sanitària. Quin valor en feu, quina valoració en feu després de les primeres sotragades? S'ha fet prou? No s'ha fet prou? Heu aconseguit parar el cop? Com hauria anat si no haguéssiu estat, diguem-ne, almenys els sindicalistes intentant parar aquest cop? Bé, jo crec que les dues organitzacions estem absolutament contents i satisfets de la resposta que els més de 40.000 persones delegades tant d'UGT i de Comissions Obreres hem tingut centre de treball a centre de treball. Aquesta gent ha estat a primera línia, igual que molta gent ha estat en els centres hospitalaris i en d'altres llocs. Són la gent que ha vetllat, sobretot a partir de l'estat d'alarma del 13-14 de març, quan hi comencen a haver ja les mesures i les legislacions perquè es garantissin les mesures de seguretat i de salut i de distància en tots els centres de treball, intentant-ho adaptar a cada realitat. Nosaltres diem molt clar, en tema de salut, en cas de dubte, no hi ha dubte. Aquella activitat econòmica que no garanteixi les mesures de salut i seguretat no es pot produir. I això és el que han estat vetllant les nostres delegades i delegats a les empreses. I al mateix temps, aquestes delegades i delegats a les empreses, junt amb tota una estructura de persones, dirigents, d'organitzacions sindicals, el territori, els sectors, d'altres des de l'àmbit institucional, en el Consell de Relacions Laborals, però també en convenis col·lectius, hem estat vetllant per frenar la destrucció d'ocupació. Primer, perquè es prioritzés el teletreball i les mesures de flexibilitat. Després, quan es produeix el confinament total, perquè es fes el permís retribuït i després intentar negociar la tornada. I totes aquelles negociacions d'expedients de regulació temporal pel manteniment de l'ocupació. I, per tant, podíem haver fet molt més. Jo crec que les nostres organitzacions han estat al 200% durant tot el que hem sapigut i més.
perquè ha estat clau. Ha estat clau per la salut. La tornada al treball després del confinament total, tenim molts pocs llocs on hagin vist que hi hagin contagis o especialment contagis massius. I això s'ha produït perquè les delegades i delegats han fet que es mantenissin les condicions de salut i seguretat. Per tant, estem molt satisfets. Haguéssim volgut fer molt més, evidentment. Si aquests sindicats, si aquesta societat, si aquesta legislació d'aquesta crisi econòmica n'aprèn que les estructures socials, com les organitzacions sindicals, que les estructures socials, com la sanitat i l'educació i tants altres mitjans de reforç de la democràcia i la justícia social, fossin més fortes, tinguessin legislacions que els acompanyen més, no tinguéssim retallades i, sobretot, reformes laborals. Us vull recordar, tenim una reforma laboral des del 2012. Del 2010 al 2012 les negociacions van ser d'una manera en l'àmbit laboral. A partir del 2012 hi va haver arbitrarietat empresarial. Per tant, malgrat tindre legislacions laborals en contra, malgrat les polítiques de retallades, jo crec que hem fet una feina que seguirem fent. Estem a primera línia, seguirem a primera línia. I, evidentment, allà on hagin comès errors, doncs, que segurament podem haver comès, doncs, rectificació i seguir endavant. Tenim molt clar que hi som i serem, malgrat a tota aquella gent que molestem. Jo, tu meu, un parell de coses que jo crec que són evidents. No? Aquí a Catalunya s'han presentat 93.000 expedients de regulació d'ocupació. Clar, 93.000 expedients de regulació d'ocupació ens indica que n'hi ha milers i milers d'empreses petites, molt petites, comerços, que han pogut afegir-se amb la figura de l'expedient de regulació d'ocupació de causa de força major. Aquesta figura és un pacte que fan els sindicats amb les patronals i que s'incorpora al diàleg social amb el govern, amb el Ministeri de Treball, per poder traduir-lo després en un decret llei que pugui ser un element de contenció per poder mantenir les empreses i l'ocupació de milions de persones arreu del país. Aquestes empreses mai haurien pogut tenir la possibilitat de tenir una solució d'aquestes característiques sense la capacitat de proposta que les organitzacions sindicals han posat damunt d'elles. Per tant, no només hem estat capaços d'intervenir allà on tenim representació, sinó que li hem donat solucions a milions de treballadors i treballadores que no tenen aquesta possibilitat gràcies a la funció, evidentment, del sindicalisme confederal. L'altra és aquestes mateixes empreses que no tenen capacitat, perquè sobretot hem de denunciar també, ara que estem a les portes del Dia Internacional de la Seguretat i la Salut en el Treball, hem de denunciar l'externalització i la mercantilització que s'ha fet de la prevenció dels riscos laborals i dels serveis de prevenció aliens a les empreses, que no són capaços de donar-los la resposta per poder garantir la protecció dels treballadors i les treballadores. En aquesta situació de pandèmia, hem estat els sindicats, evidentment també amb les patronals i amb el Consell de Relacions Laborals, el que hem pogut donar-los les pautes d'actuació per poder fer front a una situació que no tenien capacitat per poder assessorar-se de manera clara, garantint la vida i la seguretat dels treballadors i les treballadores que treballen amb ells. Per tant, milions de persones que es veuen, evidentment, beneficiades per l'acció del propi sindicat. Però no només això. Jo sé les dades de la meva organització. L'Organització de Comissions Obreres a Catalunya ha donat resposta en aquestes setmanes a gairebé 700.000 persones per les diferents vies que tenim de comunicació, reinventant-se amb la capacitat i el compromís de milers de sindicalistes que s'han reinventat per poder donar la resposta sense tenir l'oportunitat de tenir el contacte amb les persones, però no deixant de fer el que els obliga la seva responsabilitat i el seu compromís. Com deia, negociant ERTOs, negociant protocols de seguretat, donant assessorament i consultes a milers i milers de treballadors i treballadores. I aquí ens hauríem de fer una pregunta. On hi ha representació sindical, hauríem de mirar, perquè estem segurs, perquè ho coneixem i ho donarem les dades en un futur, quina és la capacitat d'acompanyament dels complements salarials per millorar els ingressos de les persones afectades, per exemple, per l'expedient de regulació d'ocupació. I allà on no hi ha representació sindical, segur, i així ho indicarem, no tenen les mateixes condicions de complements salarials per poder tenir un increment, uns ingressos suficientment estables de bona vegada que han caigut a l'atur per sostenir la seva ocupació. Per tant, per això és important, no som els protagonistes ni molt menys d'aquesta crisi sanitària. Ja hem dit a les nostres intervencions quins són els protagonistes i per qui va aquest 1 de maig. Però nosaltres crec que la funció sindical és capdalt i fonamental per poder donar respostes a aquesta crisi.
Dono la paraula a Aina Martí, de l'Agència Catalana de Notícies. Hola, bon dia a tots. Em sentiu? Vale, perfecte. Tres preguntes. La primera, molt curta, sobre l'1 de maig. Ens podeu donar algun detall més? Qui participarà en el concert? Alguna cosa més concreta sobre les activitats? La segona, si teniu alguna novetat sobre les negociacions amb la patronal sobre el desconfinament, l'allargament de les mesures excepcionals dels ERTO. I la tercera, pel Camil Ros, com estan avançant les negociacions de l'ERTO al sindicat, si ja està presentat i si em pots fer alguna valoració de la notícia que s'ha conegut aquest matí, que la CGT ha anunciat que presentarà una denúncia a Inspecció de Treball perquè considera que no es donen les condicions per presentar l'ERTO. I ja està, aquestes tres coses. Molt bé. Començo per l'última. Tal com vaig fer declaracions el divendres a l'Agència Catalana de Notícies i Europa Press, nosaltres jo no faré més declaracions fins que no acabem el procés de negociació amb la representació dels nostres treballadors per respecte precisament a aquesta negociació. Jo he negociat molts ERTOs en un lloc i en un altre i crec que s'ha de ser molt respectuós i molt escrupolós en aquest moment. I, per tant, jo no tindré cap problema. Jo crec que la majoria dels que em coneixeu personalment sabeu que sempre dono la cara i dono les explicacions i, per tant, quan es produeixi, llavors ja faré totes les declaracions que hagi de fer i també, doncs, també per respecte a Comissions Obreres, estem fent avui aquí una roda de premsa conjunta del 1 de maig i entenem, doncs, que és amb el que ens hem de focalitzar. No vull evitar el tema, no l'evitaré, ja veureu que quan tinguem acord en parlaré, però crec que haig de ser molt, molt respectuós també doncs, amb les converses internes que estem tenint. A mi m'agrada que els expedients de regulació d'ocupació a tot arreu arribin a acord i siguin bons i sé que doncs, això és el millor vetllar i jo crec que en aquests moments és això. Com en altres moments, en altres expedients us he demanat, quan he parlat doncs, amb algunes o alguns de vosaltres, no, publicar certes coses o no. Per tant, en aquest sentit, voldria dir això. D'altres podeu anar repetint la pregunta, si vulgueu, però us aniré contestant una mica el mateix. Respecte a les altres qüestions, jo crec que és clau, en aquests moments hi ha un debat entre les organitzacions sindicals i les organitzacions patronals per situar com ha de ser la resposta o la continuïtat o la cobertura dels expedients de regulació temporal. Aquesta crisi econòmica, ja ho vam dir, que la fèiem, la sanitària i l'econòmica, sense manual. I és cert que ara ja tenim algunes pàgines del manual. I una de les pàgines del manual diu que hem de mantenir, de moment, la injecció econòmica pública no és per reactivar l'economia, sinó per frenar l'economia perquè ens puguem curar de la pandèmia del coronavirus. Hi haurà un moment en què haurem de combinar les dues coses. La injecció de diner públic perquè algunes activitats no podran continuar, però se les haurà d'ajudar i al mateix temps unes altres les haurem d'ajudar amb polítiques públiques de reactivació econòmica, que aquestes sí que ja en coneixem més d'altres crisis. Jo crec que estem en equilibri. Tindre una continuïtat dels ERTOs i de les seves cobertures jo crec que és imprescindible. Evidentment, cal veure quan s'acaba l'estat d'alarma, si finalment s'acaba el dia que ens diuen o no ens proposen cap pròrroga i, per tant, quines cobertures han de tindre tant els ERTOs de força major com quines han de tindre els ERTOs per causes objectives. I això és el que estem en la negociació. Nosaltres creiem doncs, que per desgràcia, són mesures de cobertura que no s'acabaran en 15 dies, 3 setmanes, que tenim uns sectors d'activitat doncs, que aquest any ho passaran malament i que, per tant, els haurem d'ajudar d'una manera o altra. Però en aquest moment jo crec que estem mirant d'afinar les propostes. Jo, per les informacions que tinc a nivell confederal nostre, doncs crec que aquesta setmana pot ser bastant clau per la resolució i a veure si es pot arribar a un acord, si no és possible que sigui la següent. Però és evident que no podem allargar la proposta i la negociació amb el Ministeri més enllà del dia 9, que és quan teòricament s'acaba l'estat d'alarma. I hi havia una altra pregunta entremig. La concreció del 1 de maig. La concreció del 1 de maig, jo en aquests moments... Això si un cas ja us ho passarem telemàticament, dels concerts, qui actua o no actua, perquè això ho estan coordinant és des de l'àmbit federal.
I, per tant, ja us passarem exactament la gent que hi és d'aquesta informació en concret i ja us passarem que, sobretot, jo crec que és important també durant aquesta setmana, doncs, amb els hashtags que tenim del 1 de maig, que anem situant els nostres missatges, els nostres discursos, cadascú, i el dia 1 de maig, com ja us ha dit el Javier a la 1:30, també és molt important que amb el hashtag que situï anem penjant, com jo, per exemple, recordo que vaig fer un vídeo el primer cap de setmana d'estar confinadets, que hi havia la manifestació Passeig de Gràcia d'Stop Bosch contra el feixisme, doncs que a la mateixa hora que es podés la manifestació, que en aquest cas l'hem situat a 1:30, que la gent pengi vídeos com si estigués a la manifestació en les seves reivindicacions des de casa, és a dir, que fem bullir a l'1 de maig. Que allò que omplim els carrers, doncs aquell dia omplim les xarxes i que, per tant, el 1 de maig, a les xarxes, la reivindicació de la salut i del treball i de la justícia social sigui plena. Durant aquests dies ja us anirem situant doncs, els hashtags i tot perquè pugui ser així, perquè anem fent un ambient, recordar que demà també commemorem el Dia Internacional de la Salut i la Seguretat en el Treball i que, per tant, també tindrem activitats i que així anirem animant a nivell doncs, de les xarxes perquè vagin el més plenes possibles. No podem omplir, per raons sanitàries lògiques, els carrers, omplim les xarxes. Començant per on acabava el Camil, coses així concretes, jo lamento no poder tenir encara el llistat de persones que participaran al concert, perquè com deia el Camil, ho estem organitzant a nivell estatal i crec que encara tenen per fer l'escaleta en funció dels compromisos no? que tinguin ja de participació per part dels cantants i les cantants. No? El que sí que n'hi ha també és una campanya també a nivell estatal de cultura i treball. S'estan penjant a xarxes també la participació de diferents membres de la cultura, però no només el caràcter no? de les persones famoses, sinó també dels treballadors i les treballadores de la cultura que també se veuen afectades per aquesta situació de la crisi i crec que també és important que ho tingueu en compte per fer el seguiment d'aquests dies també amb elements que són, que crec que, de construcció democràtica, no? Treball i cultura sempre és un element fonamental per desenvolupar millor les llibertats de les persones. I en relació a la pregunta del desconfinament i els expedients de regulació d'ocupació, precisament aquesta és la dificultat per poder avançar amb els criteris de continuïtat dels expedients de regulació a la taula de negociació. I és que no tenim clares encara quines són les condicions generals del que hi és la desescalada per la recuperació de l'activitat. I, per tant, com de manera gradual o no, o progressiva o sectorial, s'han de plantejar les mesures que posi el govern damunt de la taula. Sembla ser que aquesta setmana el govern té la intentat de l'Estat, té la intenció de plantejar una proposta concreta de model de desescalada de la recuperació de l'activitat econòmica. Crec que això haurà de complementar-se amb la concreció amb els àmbits dels diferents sectors d'activitat econòmic en funció de com li afecta aquesta mesura de caràcter general. I, per tant, la negociació dels expedients de regulació d'ocupació ha d'adaptar-se a aquesta realitat. És a dir, perquè nosaltres entenem que és una mesura que ha de mantenir-se en el temps per poder garantir que l'ocupació és la principal beneficiada d'aquest criteri de protecció que tindrà la manca d'activitat de normalitat econòmica. Per tant, en funció de com se vagi recuperant la gradualitat de diferents sectors econòmics, haurem d'intentar concretar-lo amb l'àmbit sectorial, per això plantejava jo abans la necessitat d'enfortir els espais de diàleg social i de participació dels treballadors i les treballadores i dels empresaris per poder insistir. Però, sobretot, el que fa falta són els criteris de caràcter general. En aquest sentit, seguim a aquesta taula. Com deia el Camil, l'estat d'alarma, la pròrroga, acaba el dia 9. Hem de mirar com el Consell de Ministres ha de tenir una reunió els dies abans d'aquest dia 9 i aquests són els terminis per poder acabar de tancar un acord que jo crec que és imprescindible per al funcionament no només de l'economia, sinó sobretot de l'ocupació dels treballadors i les treballadores. No puguem deixar que aquesta crisi, que ha de ser temporal, s'emporti de manera estructural l'ocupació de la gent. Vale, doncs ara tindrà la paraula el Gabriel Ubieto del Periódico de Catalunya. Bon dia, Gabriel. Hola, bon dia a tots. Em sentiu bé? Sí, perfecte. Sí. Bé, jo us volia preguntar, heu fet esment en aquesta roda de premsa que l'1 de maig hauria de ser una data en la qual reivindicaríeu no, la derogació parcial de la reforma laboral.
hi ha un aspecte que no estava contemplat a l'acord entre PSOE i Unidas Podemos, que és la recuperació de l'autorització administrativa en cas d'ERTOs. I en anteriors ocasions heu repetit que la vostra prioritat ara és evitar que els ERTOs que cada dia van sumant, no? Quan recuperem una certa normalitat, no es transformin en ERTOs. Llavors us volia preguntar si creieu que és un element bàsic recuperar aquesta autorització administrativa per evitar que el dia després del desconfinament i els mesos posteriors no hi hagi una gran destrucció d'ocupació. Això per una banda. Després tinc dues preguntes més. L'altra és sobre la situació de Nissan. No sé si teniu més informacions sobre el futur de la planta, si hi ha hagut algun contacte tant en la direcció europea com a nivell Japó, sobre si ja s'ha pres una decisió o quan es prendrà. I la darrera pregunta que us volia formular és en relació a l'anunci o la informació que ha donat aquest matí el conseller Puigneró en relació a una partida de 30 milions d'euros per com donar una espècie de paga extra pels sanitaris que han estat a primera línia durant aquesta crisi. Tenint en compte que no sé si teniu informació sobre si ja hi ha una data pel retorn de les pagues extra a tots els funcionaris en relació amb aquests pressupostos. Moltes gràcies. Bé, respecte al Puigneró, la veritat, primera informació, per tant, haurem de veure el detall. Està molt bé, que jo no negaré a ningú que li facin algun tipus d'ingrés més, però jo crec que això s'hauria de fer en el marc que pertoca i, per tant, és amb la mesa de la funció pública pactat i ordenat per tota aquella gent que hagi pogut fer. Però el millor que pot fer és retornar tots els salaris, evidentment, que van retallar. Hem aprovat els pressupostos de la Generalitat, bueno, han aprovat els pressupostos de la Generalitat aquesta setmana passada, per tant, allà hi ha part dels acords del retorn de les pagues, per tant, esperem que es compleixin i, evidentment, amb la màxima celeritat possible. Respecte a les treballadores i treballadors públics, el millor reconeixement no són els aplaudiments del 8 del vespre ni els reconeixements dels polítics. És retornar totes les polítiques retallades i tota l'actualització de condicions de treball, d'inversions que es van començar a fer a partir del 2010. I, per tant, és això amb el que treballarem. Si mireu les plantilles de la majoria d'hospitals, tant de personal sanitari com d'altre personal de neteja, de seguretat i d'altres, hi ha més gent que va als hospitals i hi ha menys gent treballant des de llavors. Per tant, és important la creació de places. Si haguéssim tingut una altra sanitat, com ha passat a altres llocs del món, doncs la situació és diferent. No m'allargo en aquesta reflexió, però sí que m'agradaria dir de manera molt clara aquells estats que tenen un sector públic més potent, que tenen una sanitat més potenta, si veieu, no han tingut tanta afectació del coronavirus. I, per tant, és clau tindre estructures sòlides de l'estat del benestar. Respecte als ERTOs i als ERTOs i a Nissan. Nissan és per Nissan, però per totes aquelles empreses que, aprofitant la crisi econòmica, com ja ens va passar en l'anterior, vulguin prendre decisions que segurament ara no prendrien, no sé si la prendrien d'aquí 2 o 3 anys, no ho sé, però que segurament ara no la prendrien i ho fan. Per tant, nosaltres a l'oportunisme per acomiadar no creiem que sigui el millor camí i, per tant, ja no veiem com van els aconteixements, però aquí tenim una, crec, unitat d'acció molt forta per fer front com van fer. Dir-li a Nissan que potser hauria de fer hemeroteca d'ella mateixa. L'anterior crisi econòmica, si recordeu, tot va patar amb l'ERTO de Nissan primer, o ERO, perdó, que es va convertir en ERTO, que va tindre que retirar. Potser s'està equivocant com es va equivocar llavors. Però bé, ja veurem com van els aconteixements i per raons òbvies, jo crec que el Javier d'aquest aspecte ho coneix molt bé perquè, per desgràcia, doncs és una de les persones que esperem que no sigui afectada ni ell ni ninguna dels treballadors i treballadors de Nissan. I acabo amb el tema dels ERTOs i els ERTOs i una reflexió respecte a la reforma laboral. Vam tindre la reforma laboral del 2010 i del 2012. I la crisi econòmica va començar el 2007, especialment el mercat de treball el 2008. L'allau d'ERTOs, perquè llavors eren ERTOs, no eren ERTOs, la majoria eren ERTOs, va ser a partir del 2012.
que va ser quan es treu l'autorització administrativa. Per tant, és clau trobar mecanismes de control i seguiment i que les empreses no es pensin que això és una situació de barra lliure. I, evidentment, no es pot utilitzar un ERTO amb els ajuts que això suposa o, en el cas de força major, encara més ajuts per després prendre altres mesures. Els ERTOs de força major, per causes objectives i tot, han d'estar plenament justificats. I una altra informació important. No recordo les dates exactes. El comptador zero ja el van pactar les organitzacions sindicals i a proposta nostra es va fer en l'anterior crisi econòmica. Crec que va començar a finals del 2008, principis del 2009, i crec que el Partit Popular ens el va treure cap al 2011-2012. Em falla la memòria de la part final, però sé que a l'última part hi va haver molta gent que va consumir l'atur i després va ser acomiadada i es va quedar a la cuneta al mercat laboral. Per tant, és clau el comptador zero i a part és una proposta sindical. Hem de trobar l'equilibri de com fem la flexibilitat, que sigui interna, que no sigui d'acomiadaments, però per això també necessitem una legislació. Ha situat el tema aquest doncs, de l'autorització dels expedients, però també hauríem de parlar de les modificacions de condicions de treball que es poden fer a partir de l'article 41. També hauríem de revisar les causes econòmiques, objectives i productives, que també era un element que es tenia que negociar, que això sí que estava en part dintre del marc del diàleg social ara, perquè ara és una barra lliure a l'hora de les causes objectives per poder presentar algun tipus d'expedient. Per tant, evidentment, que en el marc de les meses de diàleg social o en el pacte aquest per la reactivació econòmica o com s'acabi dient, nosaltres de manera molt clara creiem que cal que hi hagi una legislació que vagi a favor del manteniment de l'ocupació, de l'activitat digna i que especialment aquells sectors que patiran més, ara a curt termini pot semblar que és el turisme, però hi ha molts més sectors industrials que fins que no hi hagi un consum ple no hi haurà consum. Hi ha una qüestió molt clara. Si la gent té por de perdre la feina perquè veu que el veí la perd, no consumeix. Per tant, hem de donar certeses i seguretats que la gent mantindrà la feina, que no serà acomiadada, perquè si no, doncs es comprarà la nevera si se li trenca, però si l'ha de canviar perquè en vol una altra de millor, no ho farà. Ja no parlem doncs, dels cotxes i d'altres béns de consum, excepte els béns alimentaris. Per tant, és important que d'aquesta crisi econòmica, la gradualitat que en sortim, si no es destrueix ocupació, es pot dinamitzar el consum com a mínim de la gent treballadora. Per tant, això és clau, tindre aquestes polítiques i aguantar, evidentment, sobretot aquella gent autònoma, doncs amb la flexibilitat que s'hagi de fer en la seva fiscalitat, aquelles empreses petites i mitjanes i, sobretot, prioritzant. Amb una altra legislació laboral, evidentment que aniríem millor. Per desgràcia, estem a Catalunya i no estem a Dinamarca. Sí, Gabriel. La reforma laboral, quan nosaltres plantegem la... Ho hem sentit moltes vegades, ho heu sentit moltes vegades, que el que volem és recuperar els equilibris trencats en les relacions laborals que es van produir amb el moment d'entrada en vigor d'aquesta reforma laboral i que s'ha demostrat. No? La gent que ens cuida, la nostra gent gran a les residències, té convenis col·lectius que no arriba als 1.000 euros les persones que hi treballen i que s'estan mostrant fonamentals per poder salvar la vida de la gent. La gent que va al camp, que ha de recollir la fruita, encara no poden garantir la renovació del seu conveni col·lectiu fruit dels desequilibris que se van produir en aquesta reforma laboral i fins i tot no han incorporat la renovació del salari mínim interpersonal al 950 euros a aquests convenis col·lectius, la gent que ha d'abastir les nostres necessitats primeres per poder menjar. No? La gent que, desgraciadament, pugui trobar-se que a la sortida del seu expedient de regulació d'ocupació temporal, la seva empresa, petita, comerç, etc., no pugui sobreviure a la situació d'allargada del confinament, es veurà la necessitat després de tenir la cobertura i la protecció social que avui la reforma laboral no els hi dona per la falta d'intervenció amb la reorientació dels ERTOs cap als ZEROs. Per tant, crec que és molt necessari, evidentment, incorporar aquesta capacitat de tutela administrativa per part de l'autorització preceptiva de l'autoritat laboral. És això el que volem. És impossible pensar i dir-li a la gent que no podrem sortir d'aquesta crisi recuperant i dignificant el treball de tota aquesta gent que està sostenint la nostra manera de superar la crisi, la nostra manera de protegir les nostres vides, si no trenquem aquesta reforma laboral. Per això és de la mà una cosa de l'altra. Si desconfinem i recuperem l'activitat econòmica i ho fem amb una normativa laboral que ha produït que el 13% dels treballadors i les treballadores siguin pobres,
evidentment no sortirem d'aquesta crisi d'una manera diferent. Per tant, és una eina fonamental recuperar l'equilibri del treball. A Nissan, estem fent totes les gestions possibles per poder garantir el contacte directe del govern del nostre país, coordinat amb el govern de la Generalitat, amb la màxima responsabilitat de la direcció de l'empresa. Perquè la direcció de l'empresa, amb aquesta situació financera que l'ha produït l'aturada del Covid, pot fer un replantejament clar cap a la possibilitat de fer una decisió irreversible per la planta de Zona Franca a Barcelona, la resta de plantes també a Catalunya i probablement la resta d'activitats del negoci que té a la península a Espanya. Per tant, jo crec que és cabdal que aquest compromís que s'ha demostrat en la fase prèvia de coordinació entre la Generalitat i el Govern de l'Estat per poder enllestir una proposta de projecte de viabilitat cap a l'empresa aquí al nostre país pugui ara acabar d'intentar concloure amb un compromís cert de que l'empresa manté l'activitat, puguem reactivar l'acció a l'empresa i l'ocupació a l'empresa. Avui dia no ho podem garantir. Però dir també una cosa i un missatge molt clar en relació a Nissan. Aquesta decisió és una decisió que prendrà una aliança d'un negoci que és Nissan, Renault i Mitsubishi. Renault fortament implantada a Europa i a Espanya, que probablement condiciona part de la decisió que la multinacional, les dues multinacionals, prenguin a l'hora de repartir-se el pastís de les produccions al continent. Si aquesta decisió porta a la necessitat d'articular un conflicte per part dels treballadors i les treballadores per poder revertir la possibilitat de que anunciïn un tancament en el futur a la nostra empresa, serà, evidentment, un conflicte que hi afectarà el conjunt de les activitats de Nissan i Renault que nosaltres estem garantint amb l'àmbit de la nostra producció. Nosaltres, des de l'activitat pròpia que fem a Nissan, donem a l'abast producció cap a 8 plantes de Renault. Que entengui l'aliança que tancar i repartir-se el pastís no serà gratuït i que farem un conflicte, evidentment, per poder garantir, revertir la decisió, perquè no és només tancar un centre de treball que està infrautilitzat productivament per les circumstàncies actuals i aprofitant, com deia el Camil, una situació de crisi, de pandèmia, de caràcter global per intentar amagar el que és l'impacte social importantíssim per al que significa per als treballadors i treballadores afectades, més de 25.000 arreu del país vinculades al sector de proveïdors i components de l'empresa, però també per al que significa per la política econòmica, industrial i de model productiu del nostre país. Si l'efecte de la sortida de la crisi és acabar de trencar sectors sencers, com és el sector de l'automoció, que s'ha demostrat punter amb els canvis necessaris que hem d'afrontar el nou model econòmic, aleshores estem donant una molt mala senyal com a país per poder abordar el que significa el que tothom entenem necessari, la recuperació de la cadena de subministrament, localitzant i apropant les cadenes de producció, per tant, reindustrialitzant el país. Si la primera notícia és tancar una empresa com aquesta, jo crec que el país no s'ho pot permetre. I, per últim, no tenia la notícia de l'anunci que ha fet el conseller Puigneró, però només dir alguna cosa. A veure si financia una paga de compensació extraordinària financiant-la amb l'ajornament de les pagues extres que els deu als treballadors i les treballadores. El primer que ha de fer és que les pagues del 13 i del 14, la millor manera de reconèixer l'activitat és fer efectiu el que li deuen els treballadors i les treballadores dels serveis públics del nostre país. I, per tant, a partir d'aquí, obrir un procés de negociació per valorar quines són els termes de compensació. Però que quedi una cosa molt clara al govern de la Generalitat de Catalunya. No deixarem que comprin amb una paga compensatòria com una limosna caritativa el que hi és el valor fonamental que desenvolupen els serveis públics i els servidors i servidores públiques del nostre país. El que necessitem és millors ratis d'atenció de la sanitat i de l'educació pública, millors capacitats de protecció per als treballadors i les treballadores que estan ara desprotegides per poder fer front a la seva activitat primera, garantir una millor condició de treball i de salari per a aquests treballadors i treballadores i, sobretot, deixar de deure'ls el que els deuen, que és una paga i mitja, encara del que s'hi van retallar en els moments de la crisi. Per tant, que no volem caritat, sinó que volem els drets i millors drets. Doncs ara té la paraula el Sergi López, de la cadena SER. Sergi. Quantes n'hi ha, ho saps? Quantes n'hi ha? Sí. Hola, Sergi, bon dia. L'última demanada. Ah, vale, perfecte.
perfecte. No li pareixia. Estamos pegando unos rollos. El Sergi no té micro. No l'escolto. Esperem un moment, veiem si s'activa o què. Esperem, esperem un minutet. Hola, hola, Sergi, jo et veig, però no t'escolto. No t'escolto, Sergi. Fem una cosa. Vols fer la pregunta a l'escriu? I jo la llegeixo, o seria potser la millor, no? Vale. Doncs esperarem que el Sergi escrigui la pregunta i en tot cas la transmetré jo mateix. Jo m'he trobat, ara és el micro activat i desactivat. Vas a tenir que posar la tele detrás, tio. Estem esperant. Vale, doncs ja tenim aquí la pregunta i la llegeixo. El Sergi ens diu, volia saber l'opinió sobre l'anunci de Pere Aragonès de donar 200 euros als que no han cobrat l'atur per ERTOs. En fi, bueno, estem aquí, hòstia, està molt propositiu aquest govern, és l'hòstia. Però jo diria que tot ho fa de manera que on no toca, no? Perquè això deu ser també una cosa que ha anunciat, suposo, algun mitjà de comunicació en alguna entrevista. No sé, jo al govern de sortida també li diria cada dijous tenim una videoconferència a agents econòmics i socials amb el govern, amb les conselleries afectades, per parlar dels temes que hi ha d'actualitat. A part, altres videoconferències o videotostons, com començo a dir jo ara ja, a d'altres àmbits. Ordenem les propostes. Evidentment, que qualsevol cosa que suposi ajudar, com jo crec que la renda garantida de ciutadania doncs hauria d'arribar molt més lluny d'on arriba i si tenim l'ingrés mínim vital es pugui complementar, que això en alguna videoconferència inicial amb el govern de la Generalitat ja ho vam situar, tot és bo. Evidentment, aquí l'important és que el CP pagui i aviam saber quina xifra donarà cobertura aquest mes. Tot el que serveixi per complementar està bé, però ordenem les propostes, no anem improvisant, no anem fent idea si no que ordenem. Són recursos públics que hem de prioritzar i, evidentment, qui menys té és qui ha de tenir més ajuts públics. Però al mateix temps, com serà? O com fem aquelles persones autònomes que també s'han quedat penjades? Què fem amb aquelles treballadores de la llar que, com sabeu, en alguns casos no tenien ni contractes de treball i com li donem un ingrés mínim vital? Per tant, prioritzem, centrem i, sobretot, ordenem les respostes. És veritat que cada setmana que va passant la crisi anem veient noves realitats d'exclusió social, de pobresa o de polítiques econòmiques que s'està fent. Però coordinem-les i anem donant respostes a partir de cada problema o solució. Però tenim encara problemes d'abans. És a dir, més enllà de la prestació o l'ajut a la gent que no hagi cobrat, que encara no sabem exactament a Catalunya quanta gent no ha cobrat, hi ha dades aproximades però ningú la sap, saber si cobraran aquest mes com toca, saber si cobraran el que els hi toca d'aquest mes i els hi pagaran també el que no els hi han pagat del mes passat. Per tant, totes aquestes dades són molt importants. I, evidentment, ajuts a la gent que menys té bé, però ordenem-ho perquè al final els recursos públics són els que són. I després se'n queixen el govern de la Generalitat, que en té pocs. No anem fent propostes, ordenem-les i vehiculitzem-les, jo crec, en un marc del diàleg per detectar quins són aquella gent que més ho necessita. I, evidentment, que la gent que té un salari de 1.000 euros o menys, que ha estat en un ERTO, doncs, per exemple, el mes de març, en el millor dels casos, va cobrar 500 euros. I potser uns 500 euros s'ha de mantenir una família i n'hi falten 500 més. I que ara, si són un o dos aquest mes, com ho fa per passar? Per tant, és prioritari que el CP pagui. A mi, Sergi, em sembla una ocurrència
i una falta de respecte i una manca de coneixement de la realitat social al nostre país. Perquè a Catalunya encara n'hi ha molta gent que no té cap ingrés. Per tant, prioritzar la vehiculització de recursos per gent que té compromesos, ingressos, encara que han arribat tard, evidentment, i no treballar per intentar avançar el pagament del que li correspon, a banda de posar liquidesa de la Generalitat, com està proposant, sembla ser, el president de la Generalitat, el vicepresident de la Generalitat, perdó, crec que és una ocurrència que està equivocada per no conèixer ben bé els impactes que està tenint la crisi amb la societat i que és una falta de respecte al diàleg social. Tenim compromesa la creació i la Constitució per fixar una agenda de temes a tractar i prioritzar les condicions que s'han de garantir per protegir a les persones i per poder desenvolupar la reactivació de l'economia per aquesta setmana. Pendent de tancar la data, però per aquesta setmana, amb la creació del Consell del Diàleg Social i amb el conjunt de propostes que han traspassat ja les patronals, els sindicats, amb el govern de la Generalitat. I sortir amb ocurrència d'aquesta mena, em sembla que com a mínim és una falta de respecte a la construcció real, ordinària i racional del que hauria de ser les mesures compromeses per un govern de la Generalitat al voltant de la concertació i el diàleg social en tot el que té a veure amb la protecció de les persones, amb la situació laboral de les persones i amb la situació de la liquiditat i manteniment de les empreses. Que es fixin, sobretot, en intentar engestir una construcció d'un pacte ampli per no tenir que sortir cada setmana amb alguna ocurrència d'aquesta mena.